Barcelona ha estat tradicionalment una ciutat estretament lligada a l'esport i a la seva pràctica. L'esport la fa funcionar, la cohesiona i la impregna dels seus valors positius des de l'etapa educativa fins a la gran competició. A Barcelona l'esport ha esdevingut, a més, un pulmó per a l'economia local i ha potenciat la projecció internacional de la ciutat, que ha esdevingut una veritable capital mundial de l'esport. Barcelona té una llarga tradició en acollir i organitzar grans esdeveniments esportius i competicions de primer nivell internacional. La celebració dels Jocs Olímpics l'any 1992, però, va ser un punt d'inflexió. A la profunda transformació urbanística s'hi varen afegir nous equipaments esportius, modernes infraestructures i la recuperació d'espais per a ús ciutadà, en especial al front marítim. Els Jocs van representar per a Barcelona una promoció internacional sense precedents. L'esport impacta també en el turisme i en l'economia. El turisme esportiu és una oportunitat de gaudir de Barcelona, de la seva gastronomia, del paisatge, de l'art, de les diferents alternatives d'oci, de l'oferta hotelera i del comerç. La contribució dels nombrosos clubs de reconegut prestigi mundial que hi ha a la ciutat i que projecten la seva marca a escala global és fonamental. El dens teixit associatiu, el gran nombre d'infraestructures disponibles, més de 250, els parcs, l'entorn natural i el mar, fan de Barcelona un lloc idoni per a la pràctica de qualsevol disciplina esportiva, però sobretot per a la pràctica de l'esport a l'aire lliure, dins d'una ciutat que ha esdevingut tot ella un veritable gimnàs urbà. La incorporació de l'esport com a hàbit regular en l'estil de vida dels ciutadans és fonamental en la seva salut, en l'educació i en la transmissió de valors intrínsecs en l'esport i la vida, com ara el treball en equip, l'esforç o la superació. Per mitjà de l'esport s'afavoreix específicament la població que presenta alguna dificultat d'integració. Es promouen accions directes dirigides als adolescents i es fomenten programes solidaris. A la ciutat hi ha uns 500 clubs, associacions i entitats esportives que constitueixen l'eix fonamental de l'estructura esportiva de Barcelona. Clubs centenaris, d'alt rendiment, clubs de barri o clubs poliesportius on tothom hi té cabuda. Barcelona disposa d'una sòlida xarxa d'infraestructures públiques en tots els districtes de la ciutat, així com clubs i grans infraestructures privades. Hi ha més de 300.000 barcelonins abonats a equipaments esportius de caràcter municipal i a l'àmplia varietat de centres esportius privats. Així mateix, la ciutat disposa de centres específics dedicats a la recerca i a la formació de personal docent. Barcelona, en definitiva, impulsa programes, serveis i instal·lacions per promoure la incorporació i facilitar l'accés a l'esport en la vida diària de les persones amb l'objectiu de donar resposta a les seves demandes i necessitats i millorar així la qualitat de vida dels seus ciutadans.